Margarida es va llevar un dilluns cansada. Som Est Oest, un grup majoritàriament de Vic. Estem formats per en Nil Ordeig, a la bateria, en Joan Paré al baix, en Martí Ferrer als teclats i a la guitarra elèctrica, en Ferran a la guitarra elèctrica i jo a la guitarra acústica i veu. Fem un estil que podem dir pop-rock, poder el pop és més quan gravem en un estudi i el rock és més en directe, i de referències doncs és molt difícil parlar-ne perquè els cinc venim de contextos molt diferents, uns del jazz, altres del rock, uns altres del punk, i sí que cadascú agafa les influències que li interessava, i és això, és com una barreja, un cúmul de coses. El grup va néixer amb en Joan i en Ferran tocant a casa seva. Són dos malalts de la música i estaven tot el dia tocant. I ara farà un any i mig, a principis del 2014, em van trucar a mi. Vaig anar-hi a tocar la bateria al principi i vam gravar la primera maqueta, que és la que tenim ara disponible, i després de veure com sonava vam decidir que havíem de engreixar una mica el grup i vam decidir buscar dos mestres de la música com són en Nil i en Joan, i a partir de ara farà gairebé mig any doncs hem començat a tocar junts i el que tenim ara és el resultat de tot plegat. Les cançons comencen a la ment d'en Joan i les va treballant ell a casa fins que les porta a l'assaig i llavors les hi donem forma. Les lletres també les fa ell i parlen sobretot de les seves vivències, de les coses que li passen cada dia, dels seus desamors, tot això. I llavors les porta a l'assaig i el que fem és doncs, cadascú dona el seu granet de sorra amb el seu instrument i posa una mica el que més li agrada i ens les critiquem una mica tots fins que trobem el punt que ens agrada de totes les cançons. No tenim un full de ruta molt marcat, senzillament la intenció és tocar, assajar, fer-ho el màxim bé possible i el que vagi sortint. Evidentment, surt una opció com el Vic Sona, tenim la gran sort de que ens seleccionin, estem molt contents. Està tothom convidat a venir, espero que estigui a rebentar, el dia 28 de març a les 10 a l'Orfeó. Gràcies.